I precisament per evitar que situacions com aquestes es repeteixen, Torrent ha habilitat la seva superfície forestal. Els veïns del Vedat disposen ara d'un novedós sistema de prevenció, 1,5 quilòmetres de torres d'aigua que acaben d'instal·lar-se este mateix dimecres. Seguint els treballs ha estat Isabel Alba. En estos moments els tècnics estan acabant de col·locar un dels últims canons que protegiran dels incendis forestals les vivendes i les zones verdes del Vedat de Torrent. Una volta quede instal·lada l'última d'aquestes 15 torres d'aigua que fan una alçada de 19 metres, formaran una línia de protecció de 1,5 quilòmetres. Aquestes canonades d'aigua es posaran en funcionament els dies en què hi hagi alerta màxima per risc d'incendis forestals per a refredar la zona. A més, cadascuna d'elles protegirà 60 metres de bosc al seu voltant. Treball milimètric i de risc per a instal·lar les últimes torres d'aigua. El sistema està dividit en 5 sectors, cada sector són 3 torres i cada sector té un color. De manera que si un veí identifica un foc en una zona determinada, pot indicar als serveis d'emergències de quin color és la torre que queda més prop del foc, de manera que al servei d'emergències li resulta molt més fàcil ficar en marxa el sistema en la zona que toca. Una barrera d'aigua que es posa en funcionament amb un missatge de mòbil i que blinda contra el foc les zones verdes i la zona més alta del Vedat de Torrent. Estem molt satisfets perquè per primera volta el Vedat de Torrent està realment protegit i a més en un sistema jo trobo que a nivell nacional, per supost, però també a nivell internacional, totalment novedós. Els 15 canons funcionant a ple rendiment poden llançar 9.000 litres d'aigua cada minut, la mateixa quantitat que un hidroavió. I a partir d'ara, els responsables d'incendis provocats o negligents hauran de pagar els gastos que provoquen. Avui les Corts han aprovat la nova llei de protecció civil i